organització que plega afectades i usuàries i que lluita precisament per un accés universal als béns bàsics, com seria energia i aigua. Després tenim en Jaume Riera de Som Energia, crec que la majoria ja ho coneixeu, que fan Som Energia, però cooperativa que tant en generació com en comercialització. Finalment, Som Mobilitat, tenim en Víctor Luna, que és una altra cooperativa que és impulsar totes aquelles accions o projectes que contribueixin als desplaçaments que siguin més sostenibles i contaminin menys el medi ambient i la reducció també del número de vehicles acumulats a les nostres ciutats. Tenim en Guillermo de Fridays for Future, el gran moviment climàtic que estem tenint aquests dies últimament, tant a nivell de ciutat com a nivell global, que plega sobretot a gent molt jove. La Olga Margalef, de la Plataforma per la Qualitat de l'Aire, que és una plataforma que coordina accions i propostes per aconseguir canvis socials i polítics necessaris per impulsar mesures estructurals definides per fer efectiu el dret a respirar un aire net. La plataforma Aire Net contra la incineració tenim a la Silvina Frucella, que treballa precisament pel tancament de la incineració i també pel dret a respirar un aire net. I finalment a la Paula Santos, de Mujeres Migrantes Diverses, és una associació de treballadores de la llar i de les cures, és feminista comunitària i pro LGTBI, i que es dediquen principalment a acompanyar i crear espais d'empoderament. Us demanaria, si voleu fer la vostra intervenció, us demanaria també que fóssiu molt breus, un parell de minuts per intervenció. Moltes gràcies. Sí, vale. Nosaltres des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica estem molt contentes que ens hagueu convidat avui i per nosaltres estar aquí és fer present la veu de les afectades d'aquest model energètic injust en el que vivim. Per nosaltres també és important que la proposta municipalista planteja aquest enfocament de drets que nosaltres hem fet des de que vam néixer. La defensa dels subministraments bàsics és també la defensa de la vida, d'una vida digna per totes, i jo crec que una mica, per intentar ser breu, plantejaré només com algunes preguntes que tenen a veure no tant amb si esteu o no d'acord amb les propostes de la proposta municipalista, sinó que esperem que ho estigueu, sinó com tiraríeu endavant algunes d'elles, i després també m'agradaria reconèixer un parell d'aspectes al treball de la xarxa que estan molt vinculats amb la feina que fem a l'Aliança. Nosaltres des de l'APE us preguntaríem, per exemple, en aquesta part que tenim de posada en marxa dels serveis d'assessorament energètic, si heu fet o no una diagnosi de quines són les necessitats en aquest sentit, què creieu que necessita la gent afectada per la pobresa energètica i què creieu que necessita la gent en general que té interès en vincular-se amb la seva relació amb l'energia d'una manera més estreta, i què creieu que es pot fer des de les administracions perquè també el dret a la informació i a saber quins drets tenim totes les persones podem fer arribar tot això a la gent que sabem que moltes vegades per motius d'extrema vulnerabilitat o perquè hi ha persones que no estan alfabetitzades digitalment, hi ha molts elements que fan que la informació no arribi a tothom. I d'altra banda, si heu identificat o incloeu aquesta perspectiva interseccional, es parla de les persones que pateixen pobresa energètica, però nosaltres el que hem vist a l'APE és que hi ha col·lectius especialment afectats, les persones grans, els infants, les persones amb diversitat funcional. Tenim a l'APE molta presència de dones i de dones migrades, de famílies monomarentals, si heu fet una anàlisi o teniu propostes en aquest sentit. I per altra banda, la part en la que la proposta es planteja aquest front comú municipal per exigir la signatura de convenis en dos sentits que nosaltres creiem que són especialment problemàtics, que no s'hagin signat els convenis que planteja la llei 24/2015 que vam impulsar l'APE juntament amb la PA i amb l'Observatori DESC, és que el deute de les famílies s'està acumulant
I això ara mateix no té solució perquè les empreses estan tancades en banda. Això ens ha obligat a l'APE a plantejar la condonació del deute família a família, però evidentment el que nosaltres volem és que viure sense deute a les esquenes sigui un dret de tothom. Si teniu idees de com fer aquesta pressió a les empreses, i d'altra banda també la qüestió de que tothom, encara que estigui ocupant un habitatge, tingui dret a un comptador, tingui dret a estar regularitzat, perquè ens hem trobat amb administracions que malauradament miren a una altra banda. I per acabar només dir que estem molt contentes que la xarxa plantegi altres propostes més enllà de les que són de pobresa energètica. Ens sentim molt vinculades amb les propostes que feu des de l'ecofeminisme, de que es parli no de que la ciutadania participi, sinó que la participació de la ciutadania és essencial, que la participació de les persones afectades és essencial, que les hem de posar també al centre i que no donem l'esquena a que quan parlem del model energètic parlem també d'un model energètic global, i que per nosaltres fer presents a les altres comunitats de les que hem estat extraient recursos també és important, igual que quan parlem del model energètic d'aquí volem parlar que hi ha un sud en aquest nord, i que tot això s'ha de fer present per ser responsables i ser coherents amb les propostes que fem. Gràcies. Bueno, buenas tardes a todas y todos. Mi nombre es Paola Santos, de Mujeres Migrantes Diversas. Somos una asociación de trabajadoras del hogar y los cuidados migrantas, en la cual pues hacemos la importancia tenemos en cuenta la importancia de la vinculación desde diversos sectores en cuanto a este tema de la energía, porque hacemos un análisis no solo de aquí, sino que tenemos en cuenta los capitales europeos que son utilizados para desarrollar proyectos hidroeléctricos en nuestros países de origen, en lo cual pues esto también conlleva a que haya un abuso en las comunidades y luego desde ahí pues es una causa para que haya una migración continua y con un abanico de desigualdades, violaciones de derechos humanos, y en la cual pues esto también en la colectiva nuestra hay muchas compañeras, bueno, la mochila que traemos desde allá, en el cual pues esto no es un sector muy amplio, en el cual pues también podemos mencionar las empresas que están allá en Latinoamérica, Y aparte de eso, pues hago mención del caso de Berta Cáceres, porque también incluye a todo el mundo ver que estas empresas cumplan bueno, es que para mí es como muy complejo porque no podemos hablar de que no hay extractivismo con violencia, con asesinatos, no son muertos, como ya a ratos nos recuerdo alguien escuché que dijo eso, mueren, son asesinados, y hay muchos casos como el de Berta Cáceres que queda impune y en la cual pues también proponemos si desde estos espacios políticos también se hace una vinculación permanente, y que se visibilice y haya un nexo, entre estas problemáticas. Como trabajadoras del hogar y los cuidados también, desde el ecofeminismo se habla del cuidado de la vida, que hay que ponerle en el centro. Nosotras como mujeres trabajadoras del hogar pues hablamos de otra energía, que es la energía vital de cada una de las trabajadoras, en la cual pues al ser empleada en trabajos esclavizados, bueno, hay un agotamiento extremo de nuestro cuerpo, en el cual luego eso hace que para llegar a fin de mes muchas compañeras con familias no puedan pagar sus recibos de luz o agua, y aparte por la desinformación que hay al no tener tiempo para poder informarse del abanico de herramientas que hay en el sistema aquí para poder acceder a bonos sociales, pues también esto, para mí, bueno, se me viene un montón de cosas,
porque esto precariza más la situación, esto también hace que se criminalice también, esto hace que cada vez pues vayamos con una negatividad que no es buena para ninguna persona, ¿no? Entonces, como preguntas también tendría que, desde los espacios políticos, ¿qué están haciendo para poder hacer presión a este tipo de empresas que hacen violaciones de derechos humanos, que asesinan a personas defensoras de derechos humanos y de nuestra madre tierra, ¿no? Y también aparte de o sea, cómo nos comprometemos más allá de un espacio político, ¿no? Creo que todas tenemos como redes en las cuales podemos también hacer incidencia y moverlas para que encontremos una solución y de qué forma podemos presionar, si es que hay que hacerlo, para que ya dejen de asesinar a más seres humanos, que también pues hablaban del extractivismo de energías. Yo lo veo claro con la producción de aguacate, por ejemplo, ¿no? En los territorios de origen, aquellas grandes plantaciones, las grandes energías que se utilizan, y luego pues de ahí todo lo que conlleva, y luego toda esa energía es traída a Europa. Y bueno, ¿qué hacemos, no? ¿Qué hacemos? ¿Cómo nos planteamos? ¿Cómo desde los espacios políticos hacemos una incidencia para visibilizar todo esto y que todas juntas pues también hagamos? Yo creo que ya sabemos todo lo que nos afecta, todo este tipo de cosas, y creo que es como un momento en el que reflexionemos desde diferentes visiones, desde diferentes nexos para poder hacer algo, ¿no? Y en la cual pues en la propuesta que hacen las compañeras pues también las apoyamos, ¿no? Sí, perdó, una cosa, a la fila zero us demanaria que fóssiu una miqueta més breus, que us cenyíssiu els dos, perquè és molt interessant, no volia tallar, però clar, si tothom s'allarga 5 minuts ens anem, i clar, 5 minuts, a més amb les corresponents preguntes ens anirem massa de temps, si podríeu fer una miqueta més escuet. Vale, perfecte. Primer, gràcies a la xarxa per organitzar, també els partits per assistir, els que no han assistit ja sabem el per què. Estan ocupats, suposo, amb l'oligopoli i tal. Bé, primer també agrair a la Paula per anomenar la Berta Cáceres, la veritat que, ostres, és una mostra que cal seguir lluitant. Bé, com sabeu, jo soc Víctor Luna, vinc de Som Mobilitat, per tant fomentem l'anapeu, anar amb bicicleta elèctrica, amb transport públic, i allà on no arribi tot això, doncs aprofitar el cotxe elèctric compartit, com bé ja ha explicat el company. Per tant, aniré per aquestes parts, diguéssim, per un cantó, l'anar a peu, saber quines implicacions, quines actuacions portarà a terme per fer els carrers més segurs, per millorar la il·luminació. No només parlo de carrers segurs per escolars, sinó també a nivell de feminisme, diguéssim. Pel cantó de la bicicleta elèctrica, felicitar a Barcelona en Comú per tot el desplegament que ha fet amb aquest poc temps i contra viento i marea, amb tots els temes de carril bici i la pacificació del trànsit, amb aquestes superilles, aquests carrils bici dobles, d'un sentit però de 2 carrils. Això també, com agafareu, diguéssim, tot aquests nous models de transport individual, parlem dels patinets, dels patins, dels monocicles elèctrics, de les plataformes, etc., que realment estan tenint un gran creixement, i com l'agafareu també aprofitant aquest moviment de transport lligat amb la bicicleta, també tot aquest augment de la missatgeria, aquest últim any ha augmentat un 20% la missatgeria en bicicleta, i també aquesta precarització que està patint aquest servei. També saber com l'afectareu, recordant que tenim la bicicleta de Som Mobilitat, que també és disponible per entitats, que la teniu a Sants, és una cargo bike, per qui la necessiti, que sapigueu que fent-vos socis de Som Mobilitat, 10 euros un cop a la vida, i ja teniu una bicicleta per poder anar a comprar. És gran, entren fins i tot mobles de l'IKEA comprovat, o sigui que va molt bé.
I després, parlant del transport públic, també s'ha fet aquesta aquest canvi, jo crec que és millora, els canvis sempre cadascú els agafa com pot o com vol, tot el tema de la xarxa de bus, aquests horitzontals i verticals, també saber com es continuarà millorant amb el transport públic i també com es treballarà a nivell supramunicipal, com a través de la Diputació i de l'àrea metropolitana, com es treballarà per facilitar l'accés també de la gent de l'àrea metropolitana cap a Barcelona, que sabem que aquest moviment és molt important i la quantitat de cotxes que entren i surten cada dia. Per tant, si millorem el transport públic, doncs reduirem també la quantitat de cotxes, que per aquí vaig molt lligat amb la lluita de la Unió dels Tramvies. Recordem que el Norte no olvida, que aprofitant que avui és el Dia Mundial de Star Wars, aquest friquisme del Norte no olvida, en el qual tots els partits de l'oposició vau votar en contra de la Unió dels Tramvies i va tenir que pujar al Parlament de Catalunya perquè s'aprovés la Unió dels Tramvies. Per tant, mirem més pel poble i no tant pels partits i per tant una alegria que es tingués. I res, després ràpidament també tema càrnics, tema que tenim el Baix Llobregat aquí al costat, per tant com treballarà el foment de la reducció de la carn i fomentar el Baix Llobregat, el Maresme, etc, que tenim molt menjar per aquí prop, i també tot el tema del turisme sostenible, ports, aeroports, etc. I tinc més temes, però ho deixem aquí que ja hem de tallar. Merci. Bon dia, bona tarda, soc Jaume Riera de Som Energia i si pensem que la mobilitat dins la ciutat ha de ser a peu o en bicicleta, o sigui amb tracció animal o elèctrica, sobretot el vostre objectiu d'alguns partits de dir Barcelona serà energèticament aïllada, o sigui que Barcelona podrà produir tota l'energia que consumeix, és absoluta i totalment desconeixedora de la realitat, perquè això mai serà així. Barcelona sempre dependrà de l'aigua i de part de l'energia, la major part de l'energia haurà de venir de fora del territori i per tant l'hem de tenir en compte. Aleshores, ningú no ha parlat fins ara de decreixement. La paraula decreixement és fonamental. Hem de decréixer en consum d'energia, hem de decréixer en consum de potència, hem de decréixer en consum de materials i sobretot anul·lar els residus. Hem de decréixer en tot menys en qualitat de vida. I per últim un suggeriment, que és que en lloc de preocupar-nos per tenir una comercialitzadora municipal, i no és que no estigui a favor de Barcelona Energia, penso que el que ens hauria de preocupar més, perquè d'això ja n'hi ha altra gent que ho fa, comercialitzar, com s'ha dit abans, energia verda, s'hauria de preocupar més del tema de la distribució, que això sí que és un tema totalment municipal. Buenos días. Yo tengo 3 cosas para decirles. Tengo para decirles basta, basta y basta. Los ciudadanos decimos basta de palabras, queremos que hagan. Los ciudadanos decimos basta de apoyar a empresas contaminantes diciendo que cumplen con la ley. Los ciudadanos decimos basta de negociar con nuestra salud. Nosotros como Airenet tenemos 3 preguntas. La primera, ¿cuál es el plan de cierre de la incineradora Terza, de sus partidos y vuestro plan de residuos cero? La segunda, ¿cuándo dejará la incineradora Terza de ser la gestora de nuestra empresa municipal Barcelona Energía? La tercera, ¿cuándo cada uno de ustedes nos va a presentar vuestro programa medioambiental para estas elecciones? ¿Es vuestra responsabilidad? Basta de mirar para otro lado. Gracias. El pasado 15 de marzo, más de 10.000 jóvenes y estudiantes nos manifestamos en Barcelona para exigir el derecho a la vida digna, para exigir justicia climática, justicia energética y un largo etcétera. Demandábamos medidas muy concretas que podrían llevarse a cabo desde nuestros municipios y sin embargo lo que nos llamó la atención fue que los medios de comunicación se quedaron mucho con la frase que se repetía durante toda la manifestación y es la de "nos representan". Y la verdad es que es muy desgarrador ver a jóvenes de 11 y de 12 años plantearse que cómo es posible que si cada día hay gente que muere por enfermedades
respiratorias o cardiovasculares relacionadas con la contaminación, ¿cómo es posible que nuestro ayuntamiento no esté a la altura de combatir con esta crisis? Y somos conscientes como movimiento juvenil que no es porque ustedes no tengan las respuestas o las medidas concretas para frenar esta situación de emergencia climática o de emergencia energética, ya que plataformas como Xarxa per la Soberanía Energética literalmente os hacen el trabajo. Y entonces, por ese motivo, al final del día es muy triste tener que ver cómo los jóvenes se manifiestan planteando que ningún partido político o ningún grupo municipal les representa, ya que ninguno en estos últimos 4 años de gestión ha mostrado en el ayuntamiento medidas concretas que puedan frenar la crisis climática a la que nos derivamos, la cual perjudican de forma directa con el derecho a su futuro digno. Y por ese mismo motivo me gustaría plantearles que cómo valoran ustedes que decenas de miles de jóvenes que las próximas elecciones municipales van a votar en clave ecologista les digan que no se sienten representados por sus formaciones políticas. Gràcies. Val. Ara s'han dit ja moltes coses. Jo soc l'Olga Margalef, que vinc de la plataforma per a la qualitat de l'aire. El tema de la contaminació ha sortit, ja han mencionat diverses companyes. Volia agrair que ens doneu veu en aquesta taula i l'organització del debat. I volia començar amb una demanda que també ja ha sortit, però tenia ganes de dir-vos-la jo mateixa, que és: us demanem, sisplau, que amb aquests temes que estem parlant, que estem veient que estem parlant de vides, estem parlant de coses de qualitat de vida i també de vides humanes, surtin d'aquests temes els interessos electoralistes. Perquè estem veient molts cops en aquests debats municipals, ara en les campanyes, que esteu molt d'acord en moltes coses, d'altres no, però en moltes esteu d'acord, i després veiem que quan passem a l'acció entren en joc els interessos electoralistes. I us demanem que, sisplau, amb aquests temes que estem parlant d'ecologisme, de salut pública, etc., l'electoralisme surti d'aquest joc. Necessitem unes administracions que estiguin a l'alçada de les circumstàncies i de l'emergència que vivim. I després d'aquesta petició que us feia, reprendre una mica el tema de la contaminació és el nostre tema. La població que vivim a Barcelona o a l'àrea metropolitana sabeu que respireu un aire que està contaminat, no compleix la normativa europea, Barcelona no l'ha complert mai des que es va aprovar, tampoc compleix els nivells que dicta l'OMS, que són més exigents, i com que hi ha un ball de xifres considerable, jo aquí he buscat, hi ha gent que diu una xifra, gent que diu una altra, l'informe, això és de l'aprovació inicial del Pla Metropolità de Mobilitat Urbana 2019-2024, llegeixo textualment, les estimacions realitzades mostren que el nombre de casos anuals de morts associats amb els nivells de qualitat de l'aire degut només a un dels contaminants, diòxid de nitrogen, l'any 2016 és de 2.260 al conjunt de municipis de l'àrea metropolitana, dels quals 1.248, 55%, al municipi de Barcelona. És increïble com hem arribat a normalitzar aquesta epidèmia amb la que convivim diàriament. I dir-vos que no només ens la traguem a Barcelona, som grans exportadors de merda a tots els nivells, també per l'aire, els episodis que tenim de contaminació d'ozó, per exemple a la zona d'Osona, cada estiu deriven d'aquests òxids de nitrogen que produïm aquí. Vull dir que també és una qüestió territorial, no només d'àrea metropolitana. Per què surt això en un debat d'energia? Doncs perquè una gran part del consum energètic de la ciutat, ja s'ha mencionat, és la mobilitat, 94% d'aquesta energia de mobilitat prové de l'automoció, que en gran part depèn dels combustibles fòssils. A veure... Sí, veiem que és un tema que està interdigitat amb molts d'altres, és una qüestió també d'espai públic. Més de la meitat de l'espai públic de la ciutat està ocupat o per cotxes circulants o per cotxes aturats, que això ja és el còlmol, privant d'espai públic a la ciutadania d'oci, de cures, de socialització. És un destructor de xarxes socials enmig d'un teixit urbà on la població és molt densa. També és un problema de canvi climàtic, és una font molt important de CO2, de gas d'efecte hivernacle, i també és un tema de dispendi energètic. Tu parlaves una mica del creixement. Estem parlant que els cotxes a Barcelona transporten de mitjana 1,2 persones i és més d'una tonelada de pes per portar 70 quilos. Aleshores, si apliquéssim aquesta lògica a qualsevol altra esfera de la vida quotidiana, seria una cosa tan aberrant que ni ens la plantejaríem. I és curiós
com des de les administracions s'intenta estalviar en tot lo públic i després en l'àmbit privat se'ns incentiva amb un pla PIBE que en comprem un cotxe, creant infraestructures per usar el cotxe. És una mica aquest discurs bipolar que tampoc entenem. La pregunta concreta és: s'ha aplicat una zona de baixes emissions que s'ha aprovat, que celebrem que per primer cop entri a l'agenda política una mesura contra la contaminació, però és una mesura que, tot i que és la majoritària a altres ciutats europees, s'ha mostrat que no serà capaç, en altres ciutats europees les experiències ho demostren, de reduir el volum de trànsit que nosaltres necessitem reduir a la ciutat de Barcelona. Quina mesura veiem que en altres experiències s'ha complert? La taxa de toxicitat o pagar per usar el cotxe dins la ciutat, perquè genera moltes externalitats negatives. Hi ha gent que li diu peatge urbà. Esteu a favor d'això, sí o no? I si és que no, si presenteu alguna altra alternativa, quines són? Perquè estem parlant que els estudis diuen que necessitem reduir el 30% del trànsit privat a la ciutat per complir la normativa, el 50% si volem assolir els nivells de la OMS. Aleshores, si no veieu el peatge urbà, quines mesures proposeu? Aviam, toca fer una part una mica desagradable, però és que ens estem allargant molt de temps, hi ha moltes preguntes sobre l'aire, per tant, la cosa està que hauré de capar una miqueta la participació, amb la qual demanaria que només sortissin 3 paraules, com a molt, del públic general, i també demanaríem una cosa concreta, una observació que estem fent i una cosa que sol passar, l'ocupació dels espais i dels temps de paraules per part d'homes. Per tant, seria d'agrair que aquestes 3 paraules que sortissin fossin preferentment de dones, d'assistents del públic o de gent que no hagi parlat. Sap greu, és cap al debat, ho sé, però el temps és finit. Paraules? No, ahí solo no más. Pues Ya no más. Pues va a ser que no. Pues no. Jo el que volia plantejar és, quan he fet la reunió de l'escala dels meus veïns, que són 3 escales, he plantejat que volem posar plaques solars. I això no està gens fàcil, encara que la gent ha dit que sí, crec que el nou govern municipal, amb un folleto pulsi aquí, t'ha de vindre l'empresa, fer 2 o 3 pressupostos i demostrar d'una manera molt fàcil, planera i clara, sense discussió amb els veïns tècnics, amb arguments tècnics, això ha de ser fonamental. Jo tinc 450 metres quadrats de terrat amb les 3 escales i no pot ser que costi tant fer això. I la majoria dels veïns estaria d'acord, però necessito facilitat. Com penseu fer-ho? Vale. Durant l'any 2018 a Barcelona van saltar les alarmes per contaminació per partícules PM10 i la zona de baixes emissions no va entrar en acció ni res, simplement es va dir agafeu el transport públic, punto. Clar, la meva pregunta és, els partits proposeu que si hi ha un episodi de PM10 s'activi immediatament la zona de baixes emissions? I d'altra banda també en mobilitat. Jo vinc de Sabadell de la zona 2. El transport públic allà és molt deficient. En clau metropolitana, es pensa fer alguna actuació per millorar el transport interurbà, que és una de les principals fonts d'emissió de contaminants? Hola. Sí. Bien, en este debate ha salido el tema de la emergencia climática y yo creo que igual deberíamos... Creo que ha salido un poco porque hace poco se ha declarado en Escocia y posteriormente en Reino Unido, pero creo que igual tenemos que meditar bien de qué estamos hablando, porque estamos hablando al fin y al cabo de justicia climática. Y la justicia climática al fin y al cabo no deja de ser justicia ambiental, que no deja de ser justicia social. Por lo tanto, estaríamos hablando de términos como igualdad, como derechos humanos o como responsabilidad histórica. A ver, me voy a dirigir a ti porque has sido quien ha sacado el tema. Has hablado también de la necesidad de fortalecer la red de aparcamientos de coches eléctricos y durante la campaña electoral de Esquerra pues hemos visto también a Ernest Maragall conduciendo su motocicleta eléctrica, casi como planteándonos que los coches o las motos eléctricas son el futuro. Pero al fin y al cabo no tenemos que dejar de lado que cuestiones como que estos tipos de transportes
al fin y al cabo utilizan baterías que en muchos casos son de litio o de cobalto, materiales que por un lado o bien son muy difíciles de reciclar o que por otro lado tenemos que importar de países que están en conflictos, como podrían ser la República Democrática del Congo, que para poder extraer estos recursos muchas veces tenemos que tratar directamente con señores de la guerra para que al fin y al cabo, para poder acabar importando estos recursos naturales. Entonces, creo que al fin y al cabo lo que necesitamos es un cambio de mentalidad. Aquí nuestro compañero habló de decrecimiento. Nuestra generación, a diferencia de la de ustedes, ya está un poco mentalizada en que al final no vamos a ser propietarios